Senyor Pont, com anem? Bona nit i bona hora. Bona nit. Començarà ara la guerra de xifres? La guerra de xifres ja fa uns anys que ha començat, especialment perquè el govern espanyol, a través de les seves fonts, no diu tota la veritat en quant a les balances fiscals. Per què creu vostè que no diu tota la veritat en Miri, relació a les balances fiscals? quan es recorre a les seves fonts veiem que hi ha incongruències considerables. Per exemple, ens diuen que l'any 2009, com vostè comentava fa una estona, el dèficit fiscal de Catalunya era d'aproximadament 16.500 milions d'euros. Bé, si anem a les xifres exactes, veurem que hi ha partides de despesa que apenas territorialitzen un 12% de tota la partida de despesa, és a dir, el 80%, el 87% restant no es territorialitza, que vol dir, a la pràctica, que es queda a Madrid. I això no forma part de l'espoli fiscal, del que anomenem espoli fiscal. Per tant... Que és el que la senyora Sánchez Camacho no admet. Veig que li agafa el guant. Vostè parla d'allò que ella diu, parlen d'espoli fiscal? Bé, el Partit Popular, com el govern, hauria d'explicar ja no on van els diners dels catalans i com tornen, sinó què passa amb aquest 80% de despesa, de certes partides de despesa, que no es territorialitzen. De tota manera, el govern farà la seva batalla de xifres a partir de les que utilitzarà, que òbviament seran interessades. Aquí ja no... En fi, tampoc no cal ser gaire ingenu, que no? Però hi ha l'altra banda, perquè a l'altra banda el que podem també és entrar a una batalla de xifres que siguin totes il·lusionants, però que no estiguin necessàriament ben fonamentades, perquè formin part més del que ens agradaria que passés, i per tant els números són molt dúctils, es poden fer de moltes maneres, que no del que realment podem calcular ja a priorísticament que pot passar. Efectivament, i això és així bàsicament perquè des del Cercle Català de Negocis ja portem uns anys estudiant aquestes qüestions. El problema que tenim és que ens basem en les dades oficials i, com li deia, les dades oficials no són tot el real que voldríem que fossin. Amaguen molta informació i la manera de presentar-les, ja no només la manera de calcular-les, que també, sinó també la manera de presentar-les, no ens permeten saber quin és el rerefons d'aquestes xifres. Per altra banda, també voldria comentar una qüestió, i és que des de fa uns anys ens diuen que des de l'any 86 fins a l'actualitat tenim un dèficit fiscal de gairebé 256.000 milions d'euros, si no vaig errat, cito de memòria. Bé, però el que no ens diuen és quina és la incidència a l'economia catalana del fet que durant 25 anys o 30 anys no tinguem aquests 266.000 milions d'euros circulant a la nostra economia. Però a l'hora de fer qualsevol pronòstic, a partir de la culminació del procés en el qual és evident que estem, ja hi estem, també s'ha de calcular, ja sé que és molt difícil el que dic ara, més o menys la part negativa, la promoció, la publicitat negativa que això pot suposar en molts àmbits econòmics. Per tant, si el dubte sobre l'evolució de la crisi, que no sabem exactament com anirà, i això és un llast immens que no permet cap tipus de pronòstic o no permet cap tipus de prospectiva, diguem que més o menys reeixida. I afegim l'impacte dels elements negatius que hi pugui haver, ja sé que aquest impacte també es pot neutralitzar amb l'impacte dels elements positius, però això és pura especulació. Bé, és que l'economia, quan fem prediccions a futur, és pura especulació. El que intentem és sempre mirar de fonamentar-ho al màxim possible amb les dades de què disposem. Em comentava vostè fa un moment que és difícil fer una predicció econòmica donat el context econòmic en el que ens trobem. Bé, la predicció sí que es pot fer, però si la sapiguéssim realment causaria un cert caos. No, és que és cert que portem una dinàmica en la qual tots els pronòstics no només no s'han complert, sinó que s'han vist absolutament superats en negatiu. En negatiu. I ara només falta saber que els homes de negre acabin de publicar quines són les dades de l'estat espanyol, perquè, com li comentava fa un moment, no només nosaltres, la societat civil, ens trobem limitats a l'hora d'accedir a les dades reals de l'estat, sinó també des d'un punt de vista institucional. Ens trobarem d'aquí poc que les dades que facilita la Unió Europea sobre l'estat de comptes de l'estat espanyol
molt probablement no seran les que fins ara ens han estat dient. La qual cosa servirà també perquè el panorama es pinti encara més confús. Bé, és que jo no ho qualificaria de confús. Per mi és En la mesura que no hi hagi cristal·lí, és clar. transparència, sí hi haurà confusió. D'acord, però em referia en el sentit de que no és que no sapiguem cap on anem, sabem cap on anem. És a dir, anem cap a una fallida de l'Estat, que pot ser encoberta, més o menys encoberta, i del que es tracta és d'evitar precisament això. I jo crec que des de certs partits polítics que ara mateix estan en el govern farien més bé, farien millor en donar informació dels comptes reals a l'Estat, de la situació de l'econòmica de l'Estat, i explicar com en sortiran. De tota manera, al govern li costarà, a qualsevol govern, li costaria molt admetre això que vostè diu, sigui del color que sigui, Evidentment. i sigui en aquest cas un govern de Madrid, Absolutament. com sigui un de Catalunya, com fos el d'una Catalunya independent. Una Catalunya independent també deurà tenir riscos de fallida, d'intervenció, en fi, no ho sé, està per veure. Això, en tot cas, No, en absolut, en absolut. No, és per que què no? si no, nosaltres des de la societat civil no estaríem a favor d'una Catalunya independent. Si estem a favor d'una Catalunya independent és precisament perquè hem pogut constatar que des d'un punt de vista econòmic la Catalunya independent és viable, i no només és viable, és que podríem eixugar el deute al qual ens ha arrossegat l'estat espanyol amb una pressió fiscal inusitada. Però en aquest deute hi han participat les autonomies, i vull recordar-li que el rànquing l'encapçala Catalunya. Sí, però és que el rànquing de la pressió fiscal que també l'encapçala Catalunya. El que passa que això ens porta a un altre... És que estem en el capítol de la pura especulació i jo li agraeixo que vostè es presti, no? O s'hi presti, perquè, clar, també aleshores hem de posar sobre la taula el risc de que no siguem prou curosos en la nostra pròpia administració. O sigui, donant per fet o donant per vàlid que una Catalunya independent econòmicament és viable, el que no podem donar a priorísticament per vàlid és que el govern d'aquesta Catalunya independent sàpiga administrar-ho bé. A veure, en principi, perquè portem 30 anys administrant una autonomia. L'Espanya dels 90, econòmicament, era tan viable que va anar econòmicament com una moto, la dels 90. La dels 2000 ja hem vist que no va saber administrar-se. L'Espanya dels 90 és la que no es va saber administrar. Vam generar un deute excessiu en època de creixement, quan en època de creixement econòmic el que diuen els manuals d'economia és que el que s'ha de generar és estalvi, precisament per quan es reverteixi el cicle econòmic que l'Estat, l'administració pública, pugui substituir el sector privat en allò que sigui necessari. I això no es pot fer, perquè ja arrosseguem un deute de l'època de creixement econòmic. Jo crec que la Generalitat, en aquest sentit, en aquest aspecte, no tindria masses dificultats. La gran dificultat actualment de les finances de la Generalitat és el deute de 45.000 milions d'euros que ha heretat l'actual govern. Vostè acaba de publicar De Lenda es Hispania. Sí, senyor. I en aquest llibre vostè subtitula tot allò que Espanya ens amaga sobre la independència de Catalunya. I el primer que ens amaga són les balances fiscals, que l'última vegada que es van fer, o de l'últim any que es van fer públiques, és del 2005. Efectivament. O sigui que portem 6 anys, ja no conto el 12 perquè no s'ha acabat, especulant sobre què aporta un i què ha retornat l'altre. Sobre el passat. Però, a més, jo li diria una qüestió, i és que no es tracta... El Cercle Català de Negocis ara ja no està tan enfocat en saber quin és el balanç fiscal entre territoris, sinó determinar de quina manera podem sortir d'aquesta crisi econòmica. I la manera és generar estalvi. I la manera de generar estalvi és sortir de l'estat espanyol, perquè l'estat espanyol s'està quedant, no només s'està quedant amb el poc excedent que podem generar, sinó que, a més, ens està pressionant fiscalment i ens està generant un deute que en principi no hauríem de tenir. De tota manera, Catalunya té els seus propis deutes. I segons el professor i conseller Mas Collell, ara, al mes de novembre, s'ha de tornar una quantitat de diners importantíssima del deute que Catalunya va assumir. Correcte? Però, com li comento, és un deute que no hauríem de tenir o que no haguéssim tingut. Bé, però el tenim. Que no haguéssim tingut si no hagués sigut per aquesta pressió fiscal. Però el tenim. El tenim. I l'hem de tornar. I estem empantanegats en deute per uns quants anys. La Catalunya independent de demà passat ha d'assumir els seus propis deutes.
efectivament. Això també s'haurà de dir en tot aquest procés No, de debat i de diàleg, no? això està Perquè no clar. fos cas que hi hagués algú que ingenuament es pensés No. que a partir de l'endemà tot seran flors i violes. Ni molt menys. Hi haurà una mica de romaní, Poquet, però n'hi haurà. però n'hi haurà. Sí, senyor. Però pensi una qüestió. I s'ha de tornar o s'hauria de tornar a fer polítiques de creixement per la via també de crear llocs de treball, de crear riquesa. Sí, però com vostè deia, primer és el I aquí també deute. estem aplicant el principi de l'austeritat i l'austeritat i l'austeritat. No sé si perquè el president n'és de mena d'auster, que n'és, i aleshores també veu el país que sigui auster com ell és, cosa que podria ser molt fàcilment i psicològicament deduïble, o perquè també a Catalunya dels anys de bonança, el que n'ha quedat és que això era xauxa. No era ben bé xauxa en comparació amb altres comunitats autònomes. Però, com li comentava, perquè la Generalitat de Catalunya pugui generar creixement econòmic, primer ha d'aixugar el deute. La manera d'aixugar el deute, aquests 45.000 milions d'euros que té de deute la Generalitat de Catalunya, és reduir l'espoli fiscal, que aproximadament de mínim són 16.000 milions d'euros anuals, reduir aquests 16.000 milions d'euros a zero. I aleshores, en 2 anys i mig, tindríem aquest deute de 45.000 milions perfectament assumit. Per tant, m'està dient que en el supòsit, en la hipòtesi d'una Catalunya independent a curtíssim termini, que això és molt difícil, però és hipòtesi purament... Per què difícil? Bé, no sé, pel que estic veient, soc només un observador. Intento no confondre els desitjos amb les realitats. Perfecte. Durant 2 anys i mig, el cinturó continuaria posat en el mateix forat d'apretat, No necessàriament. Perquè hem de tornar tots aquests diners, diu vostè. Absolutament d'acord, s'han de tornar, però no necessàriament hauríem d'estrènyer-nos al cinturó. Pensi una qüestió, i és que una vegada Catalunya sigui un estat independent, aquest estat català assumiria, sense cap mena de contraprestació, tots aquells actius de l'estat espanyol a Catalunya. Això vol dir aeroports, xarxa de trens, xarxes d'AVE, ports, espai radioelèctric, etc. Tot això són oportunitats de negoci que avui dia estan perdudes, perquè l'estat espanyol no les fomenta. I, conseqüentment, és d'aquí d'on traurem gran part de la liquiditat que serà necessària per assumir els costos, els riscos de crear un estat. Una de les notícies d'ahir era que a l'aeroport de Barcelona hi havia passat el de Barajas en nombre de passatgers que no fossin de connexió, de vol directe, sortida-arribada. I ho hagués fet fa 20 anys si no haguéssim tingut aquesta dependència de l'aeroport de Madrid. I Catalunya l'empresariat empès per l'administració, o l'administració empesa per l'empresariat va tirar endavant una companyia aèria que ahir sabíem que a l'hora de fer la liquidació total ens ha deixat empantanegats amb uns quants milions més dels que ens havien dit. Sí, però aquí fonamentalment és una qüestió de gestió. És a dir... Estava gestionada per catalans. No es tracta tant d'això, sinó del fet que aquesta companyia ha estat permanentment, sistemàticament boicotejada per l'estat espanyol. A aquesta companyia se li va impedir fer una aliança comercial amb empreses molt més potents a nivell internacional. A aquesta companyia se li va impedir sistemàticament poder comercialitzar vols directes intercontinentals. Davant d'això, és evident que t'estan abocant a l'empresa a uns números que no són desitjables per ningú, siguin catalans els gestors o no. Senyor Pont, moltes gràcies per acompanyar-nos, gràcies per al seu punt de vista. Moltes gràcies a vostès. Contrastar avui el que ens deia ahir Alicia Sánchez Camacho. Comença ara una campanya, o començarà el Partit Popular, una campanya, diu, d'informació, i jo goso afegir, propaganda, dels números segons el PP. Ja en tenim ganes. Ja en tenen ganes. I tant. Vostès tenen la contracampanya a punt, també? Absolutament. Per tant, assistirem els propers dies a una guerra de xifres, que és la primera pregunta que li feia. Estarem distrets. Estarem distrets. Sí. Digue'm alguna cosa més. Convidim un altre dia. Al senyor Pont li agrada la quota de pantalla. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vostè. Així ho farem.